Totes les campanyes són diferents, no n'hi ha cap d'igual, però hi ha una cosa que no canvia, els nostres valors. En aquesta campanya d'eleccions generals sabem que hi ha molt en joc. Ens cal fer fora Rajoy per arreglar moltes coses, perquè la gent jove tingui una bona educació i que no depengui dels diners de la seva família, per recuperar la sanitat, que els nostres avis tinguin pensions dignes i no hagin de pagar pels medicaments, i sobretot cal arreglar la situació de Catalunya. I això només serà possible si Pedro Sánchez és el proper president. En una campanya et retrobes amb vells coneguts i coneixes gent nova. Sents l'escalfor de la gent, la seva esperança, i això et va ajudant dia a dia per arribar al següent míting, al següent acte, a la següent visita, per intentar fer arribar en cada moment, amb la mateixa força, com si fos el primer cop, el teu missatge. Moltes hores de carretera, moltes hores de feina i poques hores de son. Lluny dels teus, però sentint que cada cop que arribes a una ciutat o a un poble, et tracten com si fossis a casa teva. Tot això ho visc amb una responsabilitat immensa, per tota la gent que diposita en tu les seves esperances, els seus anhels i les seves preocupacions. Però és una responsabilitat que no pesa, sinó que et dona energia, que et carrega les piles per treballar encara més i amb més convicció. El 20 de desembre no és el final. Passi el que passi, és un nou començament. Les campanyes acaben, la política continua, i amb vosaltres aquesta carretera no té final.